31 de gener de 1987. Avui tenen lloc els actes del 25 aniversari de la festa de Sant Joan Bosco aquí a Sabadell. I ara ja estem aquí a la pista dels salesians. Com podem veure, l'escola s'ha guarnit, com és l'ocasió d'avui, una data molt important, i les celebracions són moltes, i avui ja tenim aquí un dels primers actes, com és aquest importantíssim partit de la Lliga de bàsquet categoria juvenil entre els salesians de Sabadell i el Can Uriach. Ara el coordinador de tota aquesta festa d'avui, el Pere Totosaus. Pere, molta feina per organitzar aquest 25 aniversari. Bueno, bé, de feina, vull dir, totes les coses que es vulguin fer una mica amb una identitat, doncs tot en porta. Realment tenim l'avantatge de que, vull dir, la família salesiana és molt àmplia, vull dir, hi ha col·laboració per part de tots i les coses repartides doncs sempre són més fictícies i més fàcils de fer. Així la gent està col·laborant plenament, Pere? Sí, realment, vull dir, això sí, vull dir, per part, començant des de direcció fins a l'últim salesià i passant per la Junta de Pares, vull dir, tots realment col·laboren d'una manera formidable. També creiem que una cosa, avui molt notable és el temps que acompanya plenament. Quan ens pensàvem que potser plauria una mica, sembla que el temps ens acompanya del tot. Doncs sí, realment, vull dir, inclús s'ha donat la casualitat de fer alguns actes, com hi pot haver el torneig de bàsquet de cada any, i siguent unes dates com dels dies de Nadal, que normalment o fred o neu o coses rares d'aquestes, vull dir, fins ara hem estat sempre de sort. I gràcies a Déu, doncs, vull dir, aquest any, celebrant això, doncs, també ens ha anat estupendo. Gràcies, Pere, i deixem que continuïs amb la teva tasca. Gràcies. És avui un dels llocs més concorreguts de l'escola i, com podem veure, és una festa. Els infants, tant els més petitons com els que ja són una miqueta més grans, també estan aquí participant, practicant les diferents modalitats esportives, i com podem veure, la festa avui és un èxit. Un dels llocs que aquesta nit estarà més animat és, sense dubte, el menjador on ens trobem ara, però tot just s'està muntant i tenim aquí amb nosaltres a una salesiana, a la Maite. Maite, com penseu muntar la festa d'aquesta nit? Pues muy marchosa, ¿no? Porque eso es lo que quieren los jóvenes. Marcha y mucha alegría, como Don Bosco lo quería. Parlant ja dels joves, quants joves està previst més o menys que siguin aquesta nit aquí a sopar amb tots nosaltres? Em sembla que uns 100 i pico, 105, coses així. Què és el que està potser costant d'organitzar més, les cintes, tota aquesta feina que teniu? El que més costa és les cintes i això, que sí que el sostre. És molt difícil de ficar-ho. A quina hora està previst que el menjador quedi arreglat? Perquè tot just estem al dematí i queda molta feina aquí. A quina hora penseu que això ho podeu deixar llest? Doncs potser cap a la 1 o a 2:15.
a la 1, 2:15, quan tota aquesta colla de gent, quan tota aquesta colla de noies estan aquí treballant, estan col·laborant perquè el sopar sigui un fet, una realitat i tots aquests 100 i pico de joves, com diuen, puguin disfrutar i puguin gaudir de la festa. Jordi! Jordi! La mainada aquesta tarda també és protagonista indiscutible d'aquesta festa. Com podem veure, infants i més infants que avui gaudeixen d'aquesta festa aquí als Salesians, quan anirem a agafar els més petitons, els protagonistes que amb els seus jocs i doncs amb les seves ganes de fer les coses bé, fan que aquí avui a Salesians l'ambient sigui de les moltes paradetes que podem veure aquí aquesta tarda al pati dels Salesians, i és potser de les més curioses com podem veure aquest infant que quasi ho està aconseguint i amb una miqueta més de sort. Com podem veure, tots els infants estan pendents del que està succeint i és perquè aquesta, com diem, és una de les moltes paradetes i ens anirem acostant a totes les altres i podrem veure que a tot arreu està ple dels més menuts, dels més petits, que fan que la festa tingui un colorido, aquesta salseta especial que li dona aquest to graciós i simbòlic. Aquí també una altra cosa simbòlica i esportiva com és la transformació d'aquests penals i una altra de les moltes paradetes que podem veure. No solament el públic i els amics que estan aquí a Salesians poden veure com són els més petits, sinó que persones més grans i també persones, noies en aquest cas, s'atreveixen a tirar aquests penals i a emular els més grans amb una festa que avui, amb el bon sentit de la paraula, tot està permès i tots tenen dret. Aquestes senyores que tenim aquí al nostre costat també estan contribuint a que la festa sigui simpàtica i tingui aquest colorido. Concretament, què heu fet vosaltres per celebrar aquest 25 aniversari de Salesians? Mira, aquí s'han fet bastantes coses. Al dematí hem jugat a la canalla bàsquet, llavors tota aquesta taula amb els banderins commemorant la festa, després faran sardanes i jocs a la canalla, una gincama, en fi, bastanta cosa s'està fent, Aquests banderins, tots aquests mocadors, els heu fet vosaltres? No, això ens ho han fet, no, però bueno, esclar, diguéssim, l'insigne és feta per nosaltres. La gent està col·laborant, la gent s'està prestant amb tot el que són aquests mocadors i aquestes banderoles? Sí, hi ha molta afluència de gent i molts nanos, ja ho veieu amb tot el pati que hi ha molts. Espereu que abans de que s'acabi la jornada deixareu la taula neta amb aquests banderins i amb tots aquests mocadors que tots podem gaudir? Oh, i tant que sí, aquest ja l'has pagat tu. O sigui que ja està tot dit. Molt bé, aquí com podem veure aquest banderí de Sant Joan Bosco. Diu que una imatge val més que 1000 paraules i tota la gent pot gaudir d'un record o bé d'un altre.
Endavant, que t'han de fer unes preguntes. Pare Joan, què tal? Com va això? Molt bé, bon llegit. Tenim ara amb nosaltres a una de les persones més simpàtiques i més populars i més estimades d'aquí, els salesians, quan està rebent aquestes mostres per part de tots els amics, el pare Joan, fundador d'aquí els salesians fa 25 anys i primer rector de Sant Oleguer. Pare Joan, com està visquent aquesta festa d'avui? És fantàstic tot això. A Sabadell realment hi ha el caliu que sempre heu tingut. Sou la bona gent, treballadora, honrada, oberta, alegre, disposada a tot. Valeu totes les pessetes. Fa 25 anys que valiu molt i heu augmentat el capital. Com està veient vostè tota la mainada, tots els infants, amb aquesta diada tan celebrada, tan sentida d'avui? Amb una alegria fantàstic. Jo pensava, fa 25 anys que no hi havia cap d'aquesta quitxalla. I ara hi són tots. No n'hi falta cap. Tots. Les seves paraules serveixen de testimoni per una persona com ell que ha entregat tota la vida, sinó aquests 25 anys com a fundador ho diuen tot i totes les persones, com podem veure, estan aquí arreplegades al nostre costat per poder saludar al pare Joan. Gràcies, molt amables. Pare, molt amables. Molt amables. És el rei del barri. Senyor Josep Obiols, aquesta persona també estimada per tots els infants de l'escola i que avui en dia és el director del centre. Senyor Josep, al igual que el pare Joan, com està veient vostè la festa tan significativa d'avui? Per nosaltres representa una alegria veure que ens estimen, que som necessaris, que la missió de Don Bosco és necessària avui a Sabadell, que la joventut i els nois i noies estan al nostre costat i nosaltres estem al seu costat. Per nosaltres és un goig i una esperança. I mirem molt l'any 2000 amb molta il·lusió, aquest tercer mil·lenni que surt una nova cultura, però nosaltres volem ser al costat amb l'aportació d'aquesta joventut i amb la nova realitat dels salesians transformats per aquest segle vinent. Molta feina a l'hora d'organitzar una festa tan important. Senyor Josep, sí, hi ha hagut molta feina a l'hora d'organitzar tan bé com s'està fent un 25 aniversari com el d'aquesta tarda. En realitat no és difícil perquè aquí disposem de molts elements. És un col·lectiu amb molta participació, els pares, els professors, els alumnes. Ahir mateix, dia 30, vam dedicar tot el dia amb els alumnes del col·legi a fer un dia realment de festa. Ens va estorbar una mica el temps, però va ser bo. Encara sota la pluja i el fang vam tirar endavant amb la milla salesiana i amb altres actes. I durant l'any, aquests 25 anys, hem quedat que no es tracta de fer una festa i prou, sinó de fer molts actes perquè hi puguin participar molta gent, antics alumnes, alumnes actuals, pares, i cadascú pot muntar la seva festa. Avui és un dia especial per nosaltres, que és la festa de Sant Joan Bosco, el 31 de gener, el dia que va morir, i ho celebrem a tot arreu del món i hem fet coincidir amb aquest dia. Però serà un dels actes que durant l'any ho anirem fent. Hi ha una cloenda que serà el dia 4 d'octubre, perquè és un bon temps, i començarem el nou curs, aquest any 87, i representarà una cloenda. Tenim l'esperança que ens acompanyi també alguna persona interessant, com podria ser el Jordi Pujol, o alguna persona, almenys tenim aquesta il·lusió de que siguin una festa popular en un barri interessant de Sabadell, que ens mereixem també una presència del president de la Generalitat, o si no pogués arribar ell, que ens enviés una persona que ens pugui animar a la festa. Volem fer coses molt populars, molt senzilles, però molt participades. D'acord, senyor Josep. Mercès, i deixem, doncs, que al igual que tots els amics que ens trobem aquí aquesta tarda, visqui la seva festa. Gràcies. Moltes gràcies. Molt agraït.
Manel Ribot és el president de l'Associació de Pares d'aquí als Salesians. Com està visquent vostè aquest 25 aniversari? Bé, vull dir, és una festa que em fa molta il·lusió, ja que jo sóc antic alumne del col·legi, vaig començar a venir aquí al col·legi quan això encara no existia, i veure que després de 25 anys que els salesians estan aquí a Sabadell, l'obra que han portat a terme ells, amb l'ajuda de tota la comunitat, de tot Sabadell, vull dir, estic molt content. Us esperàveu tenir l'afluència de públic que esteu tenint? Bueno, francament, nosaltres sabíem que amb una d'aquestes festes la barriada i tot Sabadell respondria amb una cosa que és el que és la festa dels salesians. Què creu? Vostè ens comentava que era un antic alumne. Què creu que no solament aquí a Sabadell, sinó arreu, aquest èxit que està tenint les escoles salesianes arreu, a què creu que és degut? Bé, jo atribueixo més que res a l'èxit de l'escola salesiana, a la cosa de que no dins la part fonamental és l'ensenyament, però no és solament l'ensenyament el que fan els salesians, és ensenyar a viure els nens, ensenyar-los a ser homes pel demà. Vull dir, una de les coses, encara que poder no és la més primordial, l'ensenyament és una altra cosa. Vull dir, no se basen solament en el que és l'ensenyament. Ensenyen als nanos, tal com he dit abans, a ser homes pel demà. Molt bé, Manel, deixem doncs que continuïs amb la festa i mercès per les teves paraules. Entesos, gràcies a vosaltres. Salvador Saumoy és el fundador i representant avui en dia de la Cobla Jovenívola. Senyor Saumoy, com està visquent vostè aquest 25 aniversari aquí a Salesians? Molt bé, estupendament bé. És molt maco comprovar que un col·legi celebri aquest 25 aniversari, més un col·legi salesià i de Sabadell, i estic molt content que hagin pogut venir aquí a la Cobla Jovenívola a col·laborar amb aquest acte tan transcendental. Què ha representat per vosaltres estar avui aquí una cobla amb el prestigi que té com la vostra? És un honor per nosaltres poder estar aquí al Col·legi Salesians, ja que és un col·legi de molta tradició i de molt arraigament a la ciutat. Per la Jovenívola de Sabadell, que és una cobla també de la ciutat, és doble importància poder contribuir amb aquests actes d'aniversari. Salvador, la Cobla Jovenívola és una cobla, va per tota Catalunya, surt també de Catalunya? Sí, doncs va arreu de Catalunya, nosaltres hem anat del nord a sud de Catalunya i també anem molt a Catalunya Nord, a França, també ara aquest any mateix hem d'anar a Banyuls, hem anat a Argelers, hem d'anar també a Ceret, hem d'anar també a molts llocs de la Catalunya Nord. Molt bé, Salvador, deixem aquí amb els teus companys, amb els teus pupils, i que la festa continuï tant com ara. Gràcies, A vosaltres.
Tenim ara amb nosaltres en Massip, una de les persones més populars poder aquí als Salesians, que li voldríem preguntar a vostè com està veient aquests moments la festa. Pues la veritat és algo meravellós, cosa que per primera vegada que ja és el 25 aniversari, ha sigut algo meravellós, ja torno a repetir, amb l'ambient i la germanor que arriba a haver aquí dintre. Normalment aquí veiem que se celebren altres tipus d'actes, no?, els fins de setmana. Què hem fet amb aquests actes? Pues aquí és la prova del que li he repetit anteriorment, de lo meravellós que arriba a ser aquesta festa, que se diu que suspendre el campionat de futbol que estem fent contínuament a base d'aquesta gran festa que aquí se diu que, com li he repetit, celebrant. Que creu que hi ha hagut la participació que s'esperava? Jo trobo, no la participació, molt més que la participació. Hi ha hagut molta més gent que mai les havia vist per aquí. Perfecte, doncs deixem que segueixis amb la festa. Gràcies. La mainada, que avui amb els seus jocs aquí a la tarda els salesians han donat ambient, han donat colorido a aquesta festa tan popular i que s'està desenvolupant amb aquest èxit. Què és el que heu fet tots els infants aquesta tarda aquí? Doncs primerament divertint-se com ninguna altra tarda i passant-s'ho tots molt bé. Tots heu preparat jocs? Què heu fet vosaltres? Doncs hem fet una mena de gincama que era passant proves i els donaven punts i premis que eren caramels. Hi ha hagut molta gent que participés en el que fèieu vosaltres? Bueno, sí. Hem organitzat una gincama i hem fet diverses proves i normalment ha participat molta gent. A vosaltres us agrada venir aquí al col·legi dels salesians? Bueno, totalment sí, però hi ha alguns nens que no, perquè es posen malalts. Es posen malalts. Què és el que t'agrada més a tu aquí de l'escola dels salesians? L'escola? Pues A part del recreo. La hora d'estudiar, dels profes. Aquí també tenim un dels més petitons. Com te dius, maco? Gerard. Gerard, tu t'agrada venir aquí als salesians? Sí. Aquesta tarda ja has participat en molts jocs? Sí. Què has fet? Jo he anat amb uns jocs que era com una rodona que hi havia uns números, llavors tenies de tirar unes fletxes. Molt bé, el Gerard com diu les fletxes i la rodona, i aquí una altra nena. Tu també has participat, també has jugat aquesta tarda? Home, una mica sí, una mica bastant. T'està agradant l'ambient, tota la gent que ha vingut a participar a aquest 25 aniversari? Sí, perquè crec que hi ha molta gent, bastanta, i que participen molt. Ja són més grandets els que tenim ara aquí darrere. Com estàs veient tu la festa d'aquesta tarda? Doncs jo crec que és una festa molt agradable perquè així tothom està en un ambient de germanor. Heu participat a molts jocs? Sí, a bastants. Bé, finalment, com creus que s'acabarà la festa? Doncs jo crec que s'acabarà molt alegrement i crec que hi haurà gent que haurà fet nous amics. Molt bé. Aquests nous amics, un altre també dels més petitons. Tu com te dius? Toni. Toni, i tu què has fet aquesta tarda? Doncs jo, com he vingut molt tard, no he pogut fer res. Oh, i com és que has vingut tan tard? Doncs perquè m'he retrasat i he vingut molt tard. T'està agradant per això les sardanes, els jocs que ara s'acaben de fer? Sí. Molt bé, un dels més petitons que ha arribat tard però que està aquí recolzant, apoyant els seus companys i els seus amics. Sareu amics dels
nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. La gràcia de nostre Jesucrist, l'amor de Déu Pare i el Déu de l'Esperit Sant sigui sempre amb tots vosaltres. I ara, abans d'iniciar aquesta Eucaristia, que tots plegats celebrarem en honor i glòria al Pare, tot exaltant les virtuts de Sant Joan Bosco, flor de l'Església, en un moment de silenci demanem a Déu perdó de tots els nostres pecats. Citat en Sant Joan Bosco, un pare i un mestre per a la joventut. Com l'auxili de la Verge Maria donar esplendor a la vostra Església, doneu-nos també nosaltres un cel infatigable i un amor ardent que ens impulsi a entregar-nos al bé dels germans i a servir-vos a vos, a ells, amb tota fidelitat. Per nostre Jesucrist, el vostre Fill, el qual viu com és, viu i reina amb vos conjuntament amb l'Esperit Sant, per tots els segles dels segles. Amén.
ara al nostre costat el popular Pep. Pep, com has viscut tota la diada d'enguany? Doncs bé, molt bé, ha vingut molta gent, estem molt contents, estem molt cansats també perquè hem estat des del dia pencant, però molt bé. L'arribada del pare Joan ha sigut tot un aconteixement, no? I tant, el pare Joan aquí és tota una institució. Realment, doncs, el mossèn Joan ha vingut aquí, tothom ha anat a saludar, coneixia tothom, seguia tothom. Ha sigut meravellós, ha sigut, sí. Quina valoració en general faria vostè del 25 aniversari? I el 25 aniversari només ha començat. Avui era una mica el dia fort. Aleshores, a partir d'ara, comença cada dia una sèrie de festes assenyalades, té una sèrie d'aconteixements que es faran i això acabarà aproximadament cap a l'octubre d'aquest any. Tot el jovent que hi ha avui aquesta nit aquí sopant han donat molta feina o pel contrari han ajudat una miqueta? No, han ajudat molt, com aquest any no havien ajudat mai. Tots aquests que estaven servint i tot això, uns altres anys ho teníem que fer tot nosaltres, no? Però aquest any han ajudat molt. Molt bé, Pep, doncs deixarem que continuïs amb la teva tasca, no t'entretenim més. I nosaltres, des d'aquí, posarem punt i final a el que ha sigut la festa, la diada d'avui, amb aquest 25 aniversari de Sant Joan Bosco aquí a Sabadell, els salesians, amb aquests actes que, com molt bé ha dit l'amic Pep, només han fet que començar. Us anirem informant a lo llarg de tot l'any i recordeu, com sempre, que us ha informat Televisió Sabadell, la vostra televisió.